Aquest dijous els carrers s'ompliran de fires de llibres i de venedors de roses i serà la senyal definitiva per adonar-nos que ja és Sant Jordi. Al blog TDI volem celebrar el Dia del Llibre llegint alguns escrits curts que pots trobar visitant blogs en català per internet. Aquí només te'n proposem alguns, però el cert és que els blogs de literatura en llengua catalana no fan més que créixer dia a dia i en pots trobar a desenes. A més de llegir, repassarem l'agenda cultural d'aquests dies. A banda de les activitats pròpies del dia de Sant Jordi, aquesta setmana podrem veure les pel·lícules Buscando un beso a medianoche, Sicko, de Michael Moore i Paraíso Travel. En el panorama musical escoltarem els Poetic Process i el cantautor Aaron Thomas, i la imatge ens la portarà en Simon Mateu amb el seu Acrylic Spotting. Acompanya'ns una setmana més a repassar l'activitat cultural de les comarques TDI, avui amb un especial literari. El te està a la tassa des d'ahir. Està fred, fot fàstic. He sortit de casa un moment, després de 2 dies, i m'he menjat un gelat de 8 euros. No sóc gaire amant del gènere simfònic. Sóc més de quintets, de quartets, de pianos. No és que estigui trista, és que no m'ho imaginava així. Pensava que veuria el mar, la platja, que tindria fred i que em posaria un jersei d'hivern dels que ja estaven guardats a la caixa. Johnny, my dearest friend, he's waiting for my cold night in spring. Windows are burning in a train. When the phone suddenly rings, 20s we rage, Alice we love, 7 for heaven. 20 on the 7, 20s we rage, Alice we love, 7 for heaven, 20 on the 7. Fun being broke like this, you know? No, I know. Buscando un beso a medianoche reflexa una generació de joves que fan servir les xarxes socials per relacionar-se i conèixer a l'instant el que passa a l'altra banda del món, però que sovint viuen més immersos que mai en un aïllament col·lectiu. A partir de la premissa que el petó de mitjanit no és un petó qualsevol, Buscando un beso a medianoche arrenca com una comèdia romàntica filmada en blanc i negre a Los Angeles i que narra l'angustiada recerca de 2 persones que intenten passar acompanyades la nit de Cap d'Any. Es tracta d'una producció independent, dirigida per Alex Holdridge, que el Cineclub de l'Associació Cultural de Granollers projectarà aquest divendres 24 i el proper diumenge 26. What are you looking for? The love of my life. On Craigslist? Misanthrope seeks misanthrope. I guess I'm lonely and it's New Year's and I'm willing to embarrass the hell out of myself with this ad. Are you the misanthrope? Yes. You're not that bad. What are you looking for? The love of my life. On Craigslist? Girl, your dad will not us bless, so hang up your veil and dress. Look at me and take one guess where this best intention. Welcome to LA. Embrace the pain.
El cantant australià Aaron Thomas està de gira de presentació del seu últim treball, titulat Follow the Elephants. Tot un personatge de la música. Amb 9 anys ja tocava la guitarra, ja que el seu pare i el seu padrastre van ser tots dos guitarristes coneguts. Als 18 anys va voler conèixer el món i va acabar a Ucraïna, on sobrevivia com a boxejador aficionat. Més tard va passar per Los Angeles, Austràlia un altre cop i va acabar assentant-se a Madrid, des d'on presenta aquest nou disc. Influències de Bob Dylan, Radiohead o dels mateixos Beatles per un disc tranquil amb contingut. El pots veure aquest divendres a la Sala Apolo de Barcelona. Anymore than I have to.